I canviant de tema, la segona B de futbol, canvi rotund en la classificació dels nostres equips. El Mallorca ha perdut per 2-0 davant del Sabadell i es col·loca en la zona de descens, mentre que el Balears ha guanyat a l'Alzira per 2-1 i abandona la zona de baixa. Gran estrena de Gustavo Siviero a l'estadi Balear. Sembla que l'argentí era el revulsiu que necessitava l'equip per començar a sumar punts. Avui ha guanyat per 2-1 a l'Alzira i ha sumat 3 punts més, que el fan abandonar la plaça de descens que ocupava des que va començar la Lliga. Más que por mí, por el equipo, por los jugadores que lo necesitaban. Ellos venían haciendo realmente mucho esfuerzo y bueno, que lo coronen con un triunfo, con 3 puntos, es como que ellos también ven reforzada su entrega, su actitud. El Balears ha començat molt fort el partit, però a poc a poc l'Alzira ha igualat el ritme. Però no ha estat fins al minut 38 quan Martins ha inaugurat el marcador. Les males notícies arribaven abans del descans amb l'expulsió de Dani Lucas. A la segona part, l'Alzira ha creat més perill i el porter local, Fernando, ha hagut de salvar dues pilotes clares. Quan faltaven 15 minuts pel final, Vigas ha apurat el 2-0 d'una passada de Peter. I ja en el temps afegit, els valencians han escurçat distàncies. Un partido complicado contra un rival que sabíamos que iba a venir a jugar como jugó, a intentar tener la pelota, a intentar adueñarse del trámite. Y bueno, nosotros en base a orden y a mucha entrega pudimos sacar un partido que se complicó muchísimo.